soc Maria Ibars, soc de Xaló, però he treballat durant 40 anys al poble de Pedreguer, en l'àrea d'esports. Vaig començar l'any 78 donant la classe de gimnàstica a les escoles, perquè en aquells temps no existien els mestres d'educació física. Jo soc mestre, però antes no hi havia especialitat. Però Pedreguer, l'Ajuntament, feia anys ja que pagava un monitor pels xics, una monitora per les xiques, perquè abans les escoles els xics anaven per un puesto en una classe i les xiques a l'altra. Entonces, a l'hora de la gimnàstica era exactament igual. Quan la xica que feia les xiques no va poder seguir, em van preguntar si volia treballar. Vaig dir que sí, perquè després en aquell temps ja demanaven que fores mestre per a fer aquesta feina. Vaig començar pràcticament de prova, en novembre del 78, i vaig estar a Pedreguer fins que m'he jubilat als 65. Vaig començar amb 25, vaig eixir en 65. En principi donava a totes les xiques les hores lectives de l'escola, posàvem les notes exactament igual que un mestre, però no eren mestres, no treballaven com a tal. Però, clar, això vaig començar fent les espraes només. A Pedreguer després estava només l'escola del Trinquet, l'Alfàs no existia, però que a mi sempre m'havia agradat l'esport, em faltava alguna cosa, no? Entonces, fora de les hores, jo de jove jugava a vòlei, vaig crear un equipet de voleibol, algun de bàsquet, i ja vam començar a tindre-li gustet i així m'ha fet algun partidet a alguns pobles del voltant. Per exemple, jo recordo un poble que tenia vòlei era Pego. Ja tenia també que veníem sense cap de lliga, jugàvem per gust de jugar. Als 6 anys d'estar treballant allí, el xic que donava la classe als xics també s'ho va deixar i va entrar el company meu de tota la vida, el resto, que és el Miguel Ángel Noguera. I a partir d'ahir la cosa ja va anar, com este xic té un cap fora sèrie, va anar complicant-se la història, ja va anar ampliant. A part de les hores lectives de classe, després ja estava l'escola de l'Alfàs, donaven les classes a les dues escoles, i després vam començar a l'esport extraescolar, ja va començar a agarrar un volum ja important. Primer teníem equipets, ell portava el futbol sala i jo portava el vòlei, i teníem alguns xicons i xicones un poc més majorets que ens ajudaven a portar els altres equipets. Després també hi havia voluntaris de Pedreguer, quan ja anaven ampliant-se els equips, que ens ajudaven perquè anava desbordant-se, no? Tot era voluntariat. No, primer anàvem, sí, havia com una lliga, no estava com a lliga comarcal tal qual, però sí que eixíem a les provincials i tot això, i anàvem poble contra poble, a competir, a jugar en un altre poble. Agarràvem un autobús i l'omplíem de xiquets de tot. I veníem a Dénia i jugàvem a tot a Dénia. Quan s'acabava, tots a l'autobús, a casa, o als pobles que fora. Allò va anar, érem uns quants pobles, no eren molts, però allò va anar agarrant volum i va ser quan es va crear la Lliga Comarcal. I ahir es van integrar molt més pobles, molt més esports. A part d'això, com et dius, Miquel té un cap que no para, les escoles de Pedreguer van començar a créixer. Allà van anar integrant tenis, la pilota... Bueno, van anar omplint molt, agarrant molts esports. El tradijoc, tinc que ser sincera, el tradijoc és del cap del Miquel Àngel Noguera, perquè ell ha sigut sempre molt amat dels jocs populars, i aquest cap va elaborar tot el projecte des dels tradijocs. El va presentar a la taula comarcal, que ens reuníem tots els coordinadors dels pobles. Ell, el Miquel, és el que dic jo, ell era el coordinador d'esports de Pedreguer, jo era més de les escoles esportives. I d'ells van elaborar els tradijocs, antes ja s'havien fet els minijocs, que és un event esportiu que suponc que conegueu, que per a mi era el cum laude de l'esport a la comarca. Jo era una enamorada dels minijocs, sempre he sigut. Però ja un any ja vam fer com una espècie de mini-olimpià a Orba, que corrien pels bancals. Ja veuràs el desfile del poble, ja anàvem uniformats, ja vam fer alguna competició. I a partir d'ahir, Dénia es va oferir, perquè clar, era en aquell moment les instal·lacions que podien afavorir a fer un event a Xinera, Dénia, que tenia... I es va elaborar un projecte i es va fer, cada 2 anys fèiem
2 anys fem minijocs, a l'altre següent fem tradijocs. I es va elaborar a la comarca, sí. Doncs mira, jo, des de la meva experiència, no he viscut mai cap diferència. Al poble de Pedreguer, que és on jo he treballat, a l'Ajuntament, jo he vist que he invertit el mateix, en xics que en xiques, sempre. No he vist mai que s'afavorira més la part masculina que la femenina, mai. Ara jo he treballat sempre en edat escolar, fora d'ahir a nivells ja més professionals no ho podia dir-te, però la meva experiència no. I jo com a treballadora treballava en un xic també, jo mai tampoc he viscut en persona pròpia aquesta diferència, no, jo no l'he viscut. O sigui, recomanació cap. Tindre molt clar quins valors vas treballar en la gent, perquè això sí que és importantíssim, i que t'agrade, perquè si no estàs perdudeta. La qüestió econòmica, secundària.